Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat. Respires lentament, un nou dia t'ha abraçat. I saps, i no ja queda poc, que tot sortirà moment. Bé. Avis, us estimo moltíssim. Són les que ens han portat a viure aquest present. Tranquils i tranquil·les, si tots junts lluitem contra aquest bitxo maleït i ens quedem a casa, d'aquí a poc podrem tornar a somriure amb els padrins i padrines, abraçar-nos i que aquest i el coronavirus se'n vagi. Hola a tots els padrins, tot això passarà i ens tornarem a abraçar. Bona Pasqua. El somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un parler. Tots junts, més forts. Aviat ens abraçarem. Hola, em dic Joana i tinc 10 anys. Soc de l'escola francesa d'Ordino. I m'agradaria que els avis es curessin. Que l'amor es propagui més que qualsevol altre virus. Tot anirà bé. Petons, adéu. Ànims. En un calaix, molts ànims i molta força, avis. Vosaltres podeu. Cantar, són les que vull cridar. Si m'esperes allà fora... Hola a totes i tots. Pensem que és molt dur per vosaltres. Però moltes petons i embrassades. Adéu. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja... Hola, sóc la Chloe. Junts vencerem aquest virus. Molts anys. Si... si del coronavirus et pots salvar, a casa t'hauràs de quedar. Ànims pels avis. No us preocupeu, tot anirà bé. He fet aquest quadre per la meva àvia, que la trobo molt a faltar, i pensant en tots els avis que no poden veure els seus. No esteu sols, estem amb vosaltres. Recordant tots aquells dies i amb el somriure que tu sol sabies fer. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida. Hola avis, em dic que ens hauríem d'enviar aquest mural perquè tot surti bé i que no passi res. I que ens quedem a casa, clar. Bueno, adeu. Ànim. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure... Hola a tots. Des d'aquí a Rinsan, molts ànims. I recordeu, sempre surt el sol. Ens veiem aviat. Adéu. I amb el somriure dels que ja no hi puguin ser, escriurem que tot no va ser pas. I a tothom, no us preocupeu, tot anirà bé. Què tal esteu? Nosaltres volem el temps lliure. Gràcies al confinament tot s'arreglarà. Estem desitjant veure-us passejar pel poble. Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat. Hola, sóc l'Eric, tinc 10 anys i sóc alumne de l'escola francesa d'Ordino. M'agradaria compartir aquest paisatge per tots els padrins i padrines d'Andorra. Per si algun dia assisteu tristos, puguem mirar aquest vídeo i tindré energia positiva. Gràcies. Jo no en sóc conscient, si m'esperes allà fora et cantaré. Hola, em dic Greta. Us he fet aquest dibuix per vosaltres. Espero que us agradi. Bona Pasqua. Ens veurem aviat. I amb el somriure dels que ja no hi puguin ser, escriurem que tot no va ser fàcil. Tot anirà bé. Us estimem molt. Fins. Només us volia dir que ara som en temps molt difícil per a tothom, però que al final tot anirà molt bé. I amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. L'avi, que això acabarà molt aviat. He fet la foto de la festa que podreu fer quan tot això s'acabi. Adeu! Diferent. L'avi, em dic
ara ens veurà mirar un missatge d'esperança a tots vosaltres. Espero que estigueu tots superbé, molts que tot, una forta abraçada. Molts anys per la gent gran i us dono l'esperança per a que tingueu sol. La nostra vida en un paper. Baixarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi vull.